Bé, la veritat és que és una gran il·lusió. El confinament doncs, va ser una mena d'aturada en el temps i ens va fer patir molt al sector de la cultura i segurament ens seguirà fent patir molt, però en tot cas doncs, tornar a assajar és confiar que podem tornar a trepitjar escenari, podem tornar doncs, a fer allò que ens agrada i també a fer la nostra feina. No? Al final és reinserir-se a la vida laboral que era molt important. Sí, ho trobava jo personalment moltíssim a faltar. El que em sembla més interessant de l'obra és el fet que es situa en un context que tots els espectadors coneixen, i això és un fet en realitat insòlit. Si fas una obra doncs, que passa en un palau de Dinamarca on hi ha un príncep a l'edat mitjana, doncs tu has de fer uns esforços de contextualització per tal que el públic doncs, entengui què és el que rodeja els personatges. I en canvi, en aquest cas, tots els espectadors no només coneixen perfectament, sinó que han viscut i tenen una opinió i una percepció i una vivència molt forta de tot allò que rodeja els personatges. I aquest fet és absolutament inhabitual, no? I és fascinant, és el context ideal per anar al teatre. No? Sí, el que és més difícil és justament això, no? És treballar amb un material que és l'altra vessant de la moneda. Treballes amb un material que és conegut i proper a tots els espectadors, dels quals tots els espectadors tenen una vivència, tothom recorda què va fer l'1 d'octubre, si va anar a una escola a defensar-la, si es va quedar a casa, si va anar a votar que no, si el van pagar, si el seu avi doncs, va ser aplaudit no? Per anar a portar la papereta, recorda perfectament què li va passar, però a la vegada és un fet altament sensible i molt controvertit, és a dir, del qual encara bé, anem buscant la manera de construir-ne un relat col·lectiu, no? I d'enfrontar-nos-hi i de digerir-ho. No? Jo convidaria a la Cayetana Álvarez de Toledo, que avui s'ha quedat a l'atur, i doncs que penso que li aniria molt bé, però li demanaria que pagués l'entrada, no li regalaria, perquè necessitem que tothom pagui les entrades. I bé, ho dic amb ironia, però en realitat penso que és una obra que convida a reflexionar d'una manera col·lectiva, no? I això és bonic. Jo convidaria a tothom que tingui un posicionament en relació a això que hem viscut com a país doncs, els últims 2 anys.